Hola, no sé si busqueu lectura per l'estiu, suposo que sí. Us proposo el darrer número del món d'ahir, és el número 31. L'hem dedicat als outsiders. Als outsiders, entesos com la gent que està fora, una mica fora de circuit. Això també pot ser bo com dolent, eh? Pot ser els herois solitaris, però també els llops solitaris, o les pomes podrides dins del cistell, o les ovelles negres, o els grans incompresos, o també els col·lectius que se situen en els marges de la llei o de la comunitat. És un fenomen molt humà i que es produeix en totes les civilitzacions i en totes les èpoques. És una lectura molt recomanable per aquest estiu.